del cas Nos, que era quan va sorgir les notícies en premsa, i sempre en la mateixa línia, demanant debat polític, demanant responsabilitats polítiques i molt clarament que se donara tota la informació sobre el per què una fundació que tenia un caràcter públic havia funcionat més com una fundació privada i que això és el que havia derivat en la vinculació, per tant, de la Fundació i de l'Ajuntament de València amb el cas Nos. Al contrari, pareix que al final siga cosa nostra que ha hagut una emissió el 16 de març, una emissió que nosaltres, vull recordar, solament vam demanar el mateix temps que el senyor Grau va dir, quan hi hagi una situació d'imputació i processament. I quan va passar això és quan ho vam fer, no abans. I vull recordar, repassi vostè les mocions que van fer, les interpel·lacions que van fer, i no trobarà, per part del grup municipal d'Esquerra Unida, mai una acusació que no estiga sustentada sòlidament. I amb així el que volem és que es creï aquesta comissió. Jo sé que vostès ens anaven a dir que no, però jo vull recordar que hi ha un article, l'article 23 de la Constitució espanyola, que recull el dret a participar dels assumptes públics de tots els ciutadans i les ciutadanes, tant directament o a través dels seus representants i les seus representants. Això és el que venim intentant en aquesta legislatura sempre que hem demanat la constitució d'aquest tipus de comissions o que se donara més informació. I bé, si podem fer un paral·lelisme, per a llevar-li la medalla al dictador Francisco Franco se'ns demana informes de la universitat, inclús de l'assessoria jurídica municipal, i per a que es pugui investigar i puguem tindre tot l'accés a tota la documentació dels regidors i les regidores de l'oposició sobre un cas que no s'hem inventat nosaltres, que pareix que s'ha inventat l'oposició, sinó que existeix, pareix que no hi ha cap tipus de possibilitat de fer-lo. Per tant, no deixa de ser, jo crec que una gran contradicció que per a derestar-li al dictador un nomenament hagin de fer informes darrere informes i per a crear una comissió d'investigació que, com diu la seva només investigar, no puga fer-se perquè des de l'any 2013, el 2014 i 2015 se'ns negui. I no s'enganya, senyor Grau, cap de les mocions que nosaltres presentem tenen en sentit objectius electorals, perquè si fos així no haguem fet res al llarg d'aquests 4 anys. També podríem dir que l'anunci a la roda de premsa d'aquest matí sobre l'AVE és un objectiu electoral. Ho hem dit? No.